Seguim amb més cultura. L'escultor pollencí Joan Bennassa inaugura demà una exposició que es diu On rompen les ones. Podreu gaudir de les seves obres al passeig marítim de Cala Rajada. Mira, són 11 figures de ciment amb pigments que representen cossos de dona. Les escultures estan col·locades a la zona de les roques, ben de vora de la mà. On rompen les ones és el conjunt escultòric que Joan Bennassa inaugurarà aquest de setmana al passeig marítim de Cala Rajada. Es tracta d'un ritual prop del mar que ens convida a traslladar-nos emocionalment a través de la contemplació de la bellesa més poètica i suggerent de la figura femenina. Això que he pretès fer aquí és veure la dona en tot el que significa, però la dona de més posada al punt on realment l'aigua, la que s'aïllant, és dir, i la terra s'uneixen. Per això el títol de l'exposició On rompen les ones, que està muntada, he cercat, com et diria, el puesto o l'espai adequat per mostrar-les, que són dones que al mateix temps són, jo penso que estan l'accent com a posseïdores de secrets i al mateix temps estan vigilants. En el recorregut que ens du pel passeig marítim, des de la plaça Castellet fins a Sant Moll, podrem trobar repartida l'obra de l'escultor pollencí. Un total de 10 escultures tallades en pedra i una de bronze, que no deixen indiferents als vianants. L'esporió se comporta d'11 escultures, és a dir, 5 de cos entès, no, 6, perdona, 6 de cos complet i 5 de mig cos. Les de mig cos les he posades dins el passeig a la vora les plantes i les de cos sense, és a dir, les escultures, les he posades pròpiament al damunt les roques, entre les roques i la mare. És una exposició realment monotemàtica, és a dir, només he pogut portar altres coses, però he volgut que tingués la consistència de que hi se veiés tota ella com una sola obra. Són, tot dia, és a dir, la meva visió de lo que és el matriarcat i lo que és la dona aquí, al Mallorca. La inauguració oficial serà aquest dissabte a partir de les 12:30 i podrà ser contemplada pels milers de turistes que visiten la zona fins al proper mes d'octubre. I fins aquí.